I anem a repassar què més hem de saber aquest dimarts 3 de febrer del 2026. Comencem per una dada. Les agressions a funcionaris a la presó de Figueres han pujat un 43% durant el 2025. N'hi va haver 77. I no només n'hi ha hagut més, sinó que són més greus. En l'últim any hi ha hagut 11 casos en què el funcionari ha hagut d'anar a la mútua per ser atès per un metge. Alberto Gómez, portaveu del Sindicat de Funcionaris. Però el que volem és reduir considerablement aquest nombre d'aquestes xifres d'agressions i que podem anar a treballar d'una manera tranquil·la. Des del sindicat porten anys denunciant aquesta situació i demanen inversions en recursos econòmics i personals per millorar la seguretat. Hi ha agressions que es produeixen en una situació que, mira, amb un aerosol, amb un spray, que és un mitjà coercitiu recollit en el nostre reglament, es podria arreglar fàcilment, perquè tu, a l'intern que està o a l'interna que està en una situació d'agressivitat, quan ja l'última mesura és rosejar-li amb el gas aquest, amb l'aerosol, el redueixes i ja no t'agredeixen.